acceptar. És un model que sap que genera precarietat. Com podem acceptar encara més precarietat? Si acceptem aquest model, les conseqüències seran irreversibles. És molt difícil que hi hagi debat perquè el capital no negocia i tenim la prova amb els bancs. Els bancs no negocien, és molt difícil. Greenpeace assenyala que en nom del lliure comerç s'estan posant en risc estàndards de qualitat i seguretat rellevants per a la producció agrícola, l'alimentació i la salut dels ecosistemes. Per exemple, els estàndards de qualitat europeus impedeixen la utilització de determinades substàncies químiques, hormones i fàrmacs en la producció de carn i només permeten el cultiu d'una varietat de transgènic. Però, no obstant això, la regulació dels Estats Units és molt més flexible. I per si això fos poc, el TIP podria afavorir l'ús de tècniques com el fracking, com ha comentat el company de Decidim. Aquestes tècniques poden suposar un perill tant per a les persones com per a la biodiversitat. Ho hem de tenir en compte. Formulem una pregunta al PSC i a Iniciativa per Catalunya Verds Vila-seca. Heu consultat amb l'Ibera i amb altres organitzacions adscrites a la campanya Stop al TTIP? Continuant amb aquesta moció, s'assenyala que el TIP no hauria de ser tan dolent si es respecten els preceptes de l'Organització Internacional de Treballadors. Hem de dir que només respecta 2 convenis dels 8 que té. Doncs bé, nosaltres hem de dir que no opinen d'igual manera els sindicats membres de la Confederació Europea de Sindicats i el propi sindicalisme nord-americà. Els sindicats exigeixen que les negociacions s'interrompin de forma immediata i que el TIP mai vegi la llum, per suposar una amenaça als drets laborals conquerits durant molts anys. Suposen una amenaça també als principis democràtics i a la naturalesa i funcions dels serveis públics, que es poden veure envaïts pel negoci i els interessos privats. D'aquesta manera es vulneraria en un alt grau l'atenció pública universal de qualitat i gratuïta. Com poden veure, qualsevol que hagi estudiat aquesta situació, i nosaltres no som experts, es veuen versions molt contradictòries entre els sotassignats i els sindicats. No obstant, com que nosaltres considerem que sobre els drets laborals cal tenir més en compte l'opinió dels sindicats, encara que només sigui per bagatge, experiència i perquè la seva raó d'existir sigui precisament la defensa dels drets de la classe obrera, nosaltres ens decantem per aquests últims. Ja per acabar, el grup socialista es posa al ple de l'Ajuntament que l'ISDS, que és un sistema pensat per donar seguretat jurídica a les empreses que inverteixen, sobretot en països en vies de desenvolupament, serviria perquè els interessos privats no puguin debilitar els objectius de la política pública. Ara bé, l'única forma que els interessos privats no puguin debilitar els objectius de la política pública seria posant fi de forma immediata al TIP. Si no donem peu a que es produeixin aquests conflictes, no necessitarem comprovar si l'ISDS el resol. Fins i tot, i tornant a anomenar l'Ernest Urtasun, d'Iniciativa per Catalunya Verds, va confirmar en el seu moment que si aconseguéssim un vot crític sobre l'ISDS, donaríem un cop molt fort contra el TTIP. Doncs bé, si tornem a atendre els sindicats, podem veure com Comissions Obreres assenyala que l'ISDS no seria capaç de revertir les ingerències externes de les transnacionals a la sobirania dels estats. I finalment, un altre sindicat que tampoc és sospitós de cap extremisme ni radicalisme com és l'UGT, també ha manifestat clarament el seu posicionament en contra al respecte. Així doncs, nosaltres votem clarament en contra i volem aprofitar per fer una crida a la participació en les mobilitzacions convocades pels sindicats i per moviments i plataformes el proper 15 d'octubre contra el TIP aquí mateix a Reus. Res més a dir. Senyora Sánchez,
és conscient que ha estat extraordinàriament llarga, més inclús que el grup que proposa la moció. Els recordo una vegada més a vostè i a tots, i li he dit que ara al final, quan hi ha acabat, que hauríem de mirar de ser una mica més concisos, sobretot quan no som els proponents de la moció. Es tracta que tots fem una valoració més o menys ajustada al que pensem, més o menys resumida, però no aquesta magnitud, perquè si no és que sembla que l'hagi presentat vostè i la presenta el grup socialista. Més que res perquè el major temps potser l'ha de tenir qui la presenta, no qui la discuteix o la rebat. Però bé, ho deixo a la seva consideració com sempre. Vaig fent de tant en tant un recordatori d'aquests, ja sé que no em fan cas, però els hi vaig recordant que el temps també és valuós. Senyor Ramírez, li toca a vostè. Gràcies, seré més breu. Jo quan va arribar aquesta moció vam tirar d'arxiu de posicionament del partit i vaig trobar quasi 17-18 pàgines de posicionament del TTIP per part de Ciutadans. Evidentment, no les llegiré avui perquè si no acabaríem avorrits. Una de les primeres coses que també ens deia el nostre posicionament és que això no correspon debatre-ho en un plenari municipal. No? Faré 5 cèntims del nostre posicionament, ja que ha sortit el tema. La Asociación Transatlántica del Comercio e Inversiones ofrece la oportunidad de reforzar los lazos entre ambos lados del Atlántico en un mundo que cambia con gran rapidez, aunque a día de hoy no se dispone del texto final, puesto que todavía no han finalizado las negociaciones y, por lo tanto, debemos esperar a que este se oficialice para poder dar una postura contundente teniendo el contenido final. Nuestra formación considera que este nuevo acuerdo debería generar crecimiento y empleo mediante la creación de oportunidades adicionales para las empresas europeas, especialmente para las pymes, ya que recordar que el 99% de las empresas europeas son pymes y conjuntamente facilitan 2 de cada 3 puestos de trabajo del sector privado europeo. Además, este tratado debe fortalecer nuestra asociación estratégica con los Estados Unidos. Muy importante recalcar que siempre y cuando el tratado no vaya en detrimento de la calidad de vida y de los niveles de bienestar de los que gozan a día de hoy los ciudadanos europeos. Por lo tanto, nos abstendremos. Senyor Basterretxer, té la paraula. Molt breu. En primer lloc, l'opinió majoritària, inclús de molts ecologistes, és a favor de l'acord. A més, per vostès, Vila-seca en Comú, 820 milions de persones i el 40% del comerç mundial les sembla poca gent. I en quant a l'Ernest Urtasun, jo no sé quant de temps li van deixar veure els papers. Jo els he vist i he tingut dies i hores per veure'l. I a més, he dit a la moció que defendemos el proceso de negociación, pero en ningún caso aceptaremos un acuerdo con los Estados Unidos que suponga un perjuicio para los intereses de la ciudadanía europea y que suponga un paso atrás en los estándares europeos de protección medioambiental, social y laboral que disfrutamos y que son innegociables. Esto decimos en la moción, no lo que ha dicho usted. Muchas gracias. Bé, passem a votació la moció 5.4c, doncs, tal com s'ha debatut. Vots en contra d'aquesta moció? 2 vots en contra de Decidim Vila-seca i 2 vots en contra de Vila-seca en Comú. Algun vot més en contra? Abstencions? 1 i 3. Una abstenció del PP, una abstenció del regidor del grup del no adscrit i 2 abstencions de Ciutadans. Vots a favor? 12 i 2, 14. 14 vots a favor. 11, 12, 13. Sí, senyor. Gràcies, senyora Moya. 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21. Sí, 13 vots a favor. 2 vots en contra, 2 en contra de Vila-seca en Comú, una abstenció, una altra abstenció i 2 abstencions i 13 vots a favor. Entrem ara al punt 5.4d.
amb una moció que amb aquest número també ha presentat el grup dels socialistes i per tant té la paraula el seu portaveu per presentar-la. Gracias, señor alcalde. Esta es otra moción que también presentamos en colaboración con Iniciativa per Catalunya Verds para mejorar las paradas de autobús del municipio. Y decimos que no es ajeno al equipo de gobierno, para los grupos de la oposición y para el resto de fuerzas políticas de nuestro municipio y los ciudadanos, el descontento general de la ciudadanía con el servicio de autobuses tanto urbanos como interurbanos. Todo ello lo apreciamos en las redes sociales, así como comentarios a pie de calle que continuamente nos vienen realizando. Si bien es cierto que recientemente se están haciendo esfuerzos para mejorar los servicios de transporte público, no es más cierto que hay mucho trabajo por hacer y en este sentido una de las mayores quejas a las que nos enfrentamos es las de que hay paradas de autobús que carecen de marquesinas. Este es el caso de las paradas situadas en la entrada del pueblo, en la plaza Ramón Berenguer Quart y en la Rabat del Mar, paradas muy concurridas que tanto en verano como en invierno, debido a las inclemencias climatológicas, las personas que en ella cogen el autobús se encuentran a la intemperie soportando el calor o la lluvia. Por todo ello, el Grupo Municipal Socialista, junto con la colaboración de Iniciativa per Catalunya Verds, solicitamos al Pleno la adopción de los siguientes acuerdos. Primero, realizar con carácter urgente un estudio de los lugares donde haya parada de autobús público y no existan estas marquesinas. 2, dotar la partida presupuestaria necesaria para su realización. Y 3, colocar estas marquesinas de protección de los ciudadanos donde sea necesario. Gràcies. Intervencions? 1, 2, 3. Endavant el grup Decidim. Gràcies, alcalde. Bé, trobem que és lògica la petició, més enllà de que sigui el lloc i la forma de fer-la, amb això no hi entrarem. I de fet no entenem perquè s'ubica una parada d'autobús sense marquesina i més en algun punt aïllat, com és el que ens assenyalen en la moció. Per tant, per part nostra, si no hi ha cap tipus d'impediment tècnic o legal, evidentment estaríem a favor d'ella. Vila-seca en Comú. Sí, gràcies. Bueno, ens n'alegrem perquè aquesta és la primera moció que presenta el Partit Socialista amb Iniciativa per Catalunya Verds Vila-seca, que tracta veritablement d'una temàtica pròpiament municipal. I aquesta moció és senzilla i efectiva, a la que votarem a favor sense preàmbuls. Grup de Ciutadans. Sí, gracias. A ver, desde nuestro grupo municipal hemos estado recopilando información sobre la responsabilidad o niveles de actuación de nuestro ayuntamiento en las paradas de autobuses de nuestro municipio. Como ya es conocido por todos, Vila-seca no dispone de transporte público propio, con lo que no queda claro su responsabilidad directa en las marquesinas de las paradas de autobús. Nos hemos informado que años atrás hubo una empresa a la que se le adjudicó la concesión de la instalación y mantenimiento de marquesinas de autobús. La empresa era Cemusa, la concesión caducó y por una mala situación económica de esta empresa decidió que no iba a licitar más este servicio. Desde entonces la empresa solicita anualmente una licencia de explotación de vía pública similar a la de las terrazas de los bares por las marquesinas y por sus postes publicitarios. Hace un par de años aproximadamente Cemusa fue absorbida por JC de Caux, que es quien tiene ahora mismo la responsabilidad del mantenimiento de las marquesinas existentes. Entendemos que el equipo de gobierno debería de actuar de alguna manera. La primera, instar a la empresa en su renovación de licencia en una posible cláusula de actuación sobre estas paradas. O directamente también poderse hacer cargo nuestro ayuntamiento de dicho mantenimiento con gestión propia o incluso poner marquesinas en aquellas paradas en las que no existan. Por otro lado, también nos consta por conversaciones mantenidas o preguntas realizadas al equipo de gobierno o por información de algunas comisiones o en la última rueda de prensa de nuestro alcalde que se está trabajando en el proyecto de hacer un bus urbano, el cual esperamos participar en su mejora y ejecución, que puedan contar con nuestra colaboración. Por tanto, nuestro punto de vista quizá habría que esperar a valorar el instalar esas marquesinas y hacerse cargo de su mantenimiento dependiendo de ese futuro próximo contrato que se está realizando para el transporte urbano, ¿no? Claro, en definitiva, creemos que nos vamos a abstener, no porque no sean necesarias, sino porque a lo mejor si se está trabajando en un proyecto que finalmente va a realizar estas actuaciones, es absurdo solapar esfuerzos o gastos innecesarios. Gràcies. Gràcies, senyor Basterretxea. No li donarem suport en aquesta moció precisament per aquestes gairebé idèntiques raons que exposava el senyor portaveu de Ciutadans en la seva última part del comentari.
Quan vostè deia que no tenim un bon servei de transport urbà ni interurbà, això no li falta raó, clar que no li falta. De fet, d'urbà no en tenim. Tenim interurbà que fa funcions d'urbà. Per tant, malament d'aquelles ciutats que han crescut i que aposten per la qualitat de vida i no tenen un àmbit de capacitat competencial per donar resposta a les inquietuds dels seus ciutadans en transport i en mobilitat, tant a dintre com a fora del municipi. Tenim solucions, cada vegada en tenim més. Darrerament hem conegut que mercès a l'acció que han dut a terme l'ATM, donant contesta a requeriments de l'Ajuntament de Vila-seca, s'han pogut completar actuacions molt interessants, la d'anada i vinguda de la laboral, que ja ho coneixen vostès, que van fer l'any passat una direcció i l'altra, però que això és insuficient per donar resposta a totes les demandes. S'ha donat resposta a mobilitat a la Pineda amb coses novedoses que s'han demanat, s'està treballant les marquesines de Raval de la Mar, com potser ja es diu aquí en algun lloc, o s'insinua, però vaja, que sí, està treballant en aquest moment, i sobretot, sí que això sí que és un pas endavant molt important, aconseguir que en un temps de 29 minuts de punta a punta tinguem un bus express que lligui Tarragona, la seva ciutadania i els seus campus universitaris amb el nostre i amb la ciutat de Salou. Per tant, aquest bus express que s'estrena a casa nostra dona una resposta molt bona i en temps real i amb qualitat de servei dintre del propi autobús, amb wifi gratuït i amb diaris. Per tant, es van donant passos endavant molt importants. Justament perquè hi ha aquesta disposició de les autoritats de mobilitat és per la que nosaltres hem cregut que és ara el moment de no afluixar en aquesta direcció i fer un bon treball, un bon estudi, que naturalment s'ha compartit per tots els regidors perquè així es tractarà en la comissió corresponent, de manera que s'abordi definitivament i a ser possible per sempre la perspectiva d'un transport urbà de qualitat del nostre municipi, del que en tindrem l'autoritat nosaltres i amb el que haurem de conveniar naturalment amb la Generalitat de Catalunya, la seva Direcció General de Transports i, eventualment, si així ho creu un convenient, fer el conveni corresponent de col·laboració per a lligar unes línies amb les altres. Per tant, anem cap aquí, això ha estat acordat per govern, s'ha anunciat, vostès hi participaran i, per tant, no té sentit que ara engeguem una via lateral que parli de marquesines amb un tema que ho aborda absolutament tot, línies, marquesines, qualitat, vehicles, etc. Per tant, és per aquestes raons que li explico que no hi donarem suport, però no pas perquè estiguem en contra de que es millori el servei de transport urbà i el servei de transport interurbà en tot el que sigui possible, com venim demostrant en les actuacions que s'han dut a terme en els últims temps i que justament han anat en aquesta direcció, de donar noves i bones respostes a les demandes dels estudiants, de la ciutadania en general i de totes aquelles necessitats que hi ha. Ara volem donar un pas més i important i, a ser possible, gairebé definitiu en la mobilitat dins el terme municipal. Per tant, aquesta és la nostra posició. Això ja camina, s'ha adjudicat fa pocs dies un treball en aquest sentit i totes les altres millores vostè ja les coneix com jo, que han tingut implantació en les últimes setmanes i mesos. Per aquestes raons és per les que, tot i agraint la intenció de la moció, no hi donarem suport perquè ja s'hi està treballant amb una direcció molt més global que donarà també resposta a aquestes actuacions parcials que vostè diu. Sí, sí, pot intervenir. Molt bé, me n'alegro que s'estigui treballant i sabem que s'està treballant, també ho dic aquí, però que és cert que tot l'estiu han estat a la Raval del Mar a la intempèrie i vostè no sé si ha passat gaire per allí, per anar a la Pineda algun dia o per tornar, però la gent que està allà agafant el bus està a ple sol. I aquí no s'ha fet res, no s'ha fet res en anys. I el transport interurbà que vostè diu és deficitari totalment i això t'ho diu la gent no només del municipi sinó que gent que treballa del municipi als hotels que no existeix aquesta regularitat del transport públic i en quant al transport públic de la laboral que vostè ha agafat el lideratge a tot arreu, inclús a la publicitat, jo li recordo que tot això ve gràcies a la pressió dels grups de l'oposició i de la ciutadania. Vostès fins ara no han tingut mai intenció de millorar aquest servei. Gràcies. Abans de fer-li algun comentari més per respecte a la resta de grups, hi ha alguna intervenció més en relació amb això? Si no, li faig un comentari jo amb el senyor Basterretxe i ho deixaríem aquí. Home, vostè, a vegades, diguem-ne, ne deixa anar de fredes i de calentes en el següent sentit. Què té a veure que em digui a mi si jo passo pel Raval de la Mar? Què té a veure que vostè em digui a mi que fa anys que no s'ha fet res amb una parada d'autobús que és de fa un mes o dos? Com pot dir això? Calculi una miqueta també l'abast. No cal que em demani disculpes, Però, home, vull dir, posem les coses al lloc que toquen. M'entén? Bé, doncs, passem a votació la moció 5.4D. En relació a aquesta moció, vots en contra? Són 11 vots en contra.
Abstencions? Una abstenció del Partit Popular, una abstenció del regidor no adscrit i 2 abstencions de Ciutadans, si no m'he deixat ningú més. Vots a favor? Serien 2, 4, 6 vots a favor. Passaríem ara a la moció següent, que presenta també el mateix grup, el grup del PSC, amb el número 54E, i que té la paraula per a poder presentar-la. Aquesta és una moció que també la presentem per iniciativa per Catalunya Verds. Y direm que desde hace tiempo venimos recibiendo quejas de nuestros vecinos que para realizar según qué gestiones y trámites ante el ayuntamiento supone una pérdida de tiempo y un cierto coste económico que, por pequeño que sea, no deja de ser un inconveniente dada la escasa y deficiente comunicación por el transporte público entre los núcleos de Vilaseca. Esto por todo ello que proponemos para su aprobación en el Pleno, primero que los centros cívicos de La Plana y La Pineda, y dado que disponen de espacio para ello, el Ayuntamiento habilite una oficina para que varios días a la semana los habitantes de dichos núcleos puedan realizar gestiones en un plazo razonable de tiempo diversos trámites administrativos. Segundo, que esos trámites administrativos sean los más demandados y que se especifiquen, como por ejemplo el censo, registro de solicitudes, suscripción en el SOCE, etc. Y tercero, que si fuera necesario, y dada la situación del paro en nuestra ciudad, se contrate a alguien específico para ello, que sea de nuestra ciudad, a través del SOCE, durante toda la semana, repartiéndose los días entre los 200 cívicos. Intervencions? Senyor Foraster, comença torn. Gràcies, alcalde. A veure, nosaltres, clar, es passa una miqueta com abans amb la del TTIP, ja veiem la bondat de la moció, però entenem que aquesta moció va una miqueta contra el signe dels temps. És a dir, nosaltres creiem més aviat que s'hauria de reivindicar una bona oficina d'atenció ciutadana, una OAC virtual, completa i fàcil de gestionar pels agnòstics a la informàtica, amb accessos als centres cívics, com no cal dir-ho, vull dir directes, que no cal anar ni de buscar al Google, i ho creiem molt més adequat que mobilitzar personal o contractar-lo i tornar a pràctiques que veiem del segle passat. Vull dir, és una opinió amb franquesa, I més quan no existeix la guixeta única. Si diguessis és que posarem una guixeta única allí, una sola persona farà totes les gestions, tots els tràmits. D'acord, però això de no ho tenim. És més fàcil potenciar l'oficina virtual, al nostre entendre, i més modern, clar. Següent intervenció, la del grup de Vilaseca en Comú. Tenen la paraula. Gràcies. Nosaltres trobem molt positiva la descentralització dels serveis municipals per poder aconseguir més proximitat i un millor servei i comoditat pels veïns i les veïnes del municipi. Votarem a favor, tot i que considerem que potser primer caldria fer un estudi per aconseguir que aquest procés es realitzi de la forma més òptima possible. Grup de Ciutadans, si demanen la paraula. Sí, gràcies. A veure, anem per parts. Nosaltres, el nostre programa venia aquesta idea de poder apropar als altres nuclis la possibilitat de fer aquest servei. El que passa és que per temes, per exemple, el company de Decidim parla de les noves tecnologies, jo estic d'acord, però hi ha un tema que és que encara hi ha molta gent que no té accés a temes digitals, hi ha el que es diu una bretxa digital i això és important tindre-ho en compte, encara hi ha generacions i en el nostre municipi hem de pensar que ens ha votat tothom, hem de pensar en tota la gent, potser això d'aquí 15-20 anys podrà ser una realitat, ara crec que no. Per tant, anant a l'apartat 3, jo no acabo de tindre massa clar que es pugui fer una contractació ha dit, això no té massa transparència, el tema que es contrate a alguien específico para ello, de nuestra ciudad, i dona la sensació que això no es pot contractar d'aquesta manera, està totalment en contra de lo que és la contractació pública i la transparència. Amb el que nosaltres, si el punt 3 se redacta d'una manera diferent, que això s'obri en un concurs públic i que evidentment les bases pugui dir que si és algú
complim les normatives de contractació, estaríem d'acord, o si no, suprimir-la al 100% i afegir el punt 1 i 2. No? Si no, ens abstindrem. La idea és bona i nosaltres ho portàvem, però no acabem de veure clar el punt 3 a nivell de llei de contractació. Gràcies. Bé, en aquest cas, acabem torn, no? Ara ens toca a nosaltres. Si vol, no, ja li deixo intervenir. Li cedeixo el meu torn, no pateixi. Bé, li anava a dir que en aquest cas no podem estar més d'acord amb la reflexió que obria el grup de Decidim i, per tant, així li faig comptar d'antuvi. Home, en temps en què estem tractant ja de posar terminis a l'abolició del paper, vostè parla d'oficines presencials. En temps en què els ciutadans, ells sols, independentment que encara no ho facin tots, però que un gruix molt important de la nostra ciutadania ja fa els tràmits en línia d'una multiplicitat que vostè pot conèixer de tramitacions que ja les fan des de casa seva, no des del barri, sinó que les poden fer inclús des de casa. En temps en què l'administració electrònica ha de superar de llarg l'administració diguem, del segle XIX, com se feia referència, i la del segle XX, perquè estem en el XXI precisament, parlar d'oficines presencials i de matèria d'aquesta, jo entenc la bona intenció, però francament no avancem cap aquí, anem cap a un altre lloc. En aquests moments hi ha reunions a les administracions, els tècnics, de com han de donar compliment amb els terminis que s'estan marcant per a poder abolir el paper i funcionar només en xarxa. És amb això que ens hem d'abocar. El futur va cap aquí, no va enrere, va cap en aquesta direcció. Per tant, puc entendre la bona intenció, la podem entendre des del nostre grup, però en qualsevol cas aquesta no dona resposta a la realitat del present i del futur, en la que ja estem plenament immersos. La primera llei d'administració electrònica, que jo sàpiga, ja deia que des del 2009 s'havia d'estar complint gairebé amb tot. No hi ha hagut aquest compliment, hi ha hagut endarreriments perquè tothom li està costant molt, però ara ja hi ha nova legislació que apunta que en aquest mes d'octubre que estem a punt d'entrar ja hauríem d'estar sense papers, i encara en tenim. Però és que hi ha un imperi que ens obliga, que és el de la llei, a que tirem endavant amb l'administració electrònica i així acabaran funcionant els ciutadans des de casa seva en contacte amb les seves administracions. Allò que va dir fa molts anys l'alcalde de Sabadell, no importarà la proximitat amb el ciutadà per la distància física que hi hagi, sinó per la capacitat que tinguem de facilitar-li els instruments tecnològics perquè puguin ser el màxim de propers, amb una administració que tingui 24 hores de servei i que no tanqui cap dia festiu. Per tant, si anem cap aquí, l'altre no va cap aquí, senyor Basterrechea, i no hi podem donar suport. Sentint-ho molt. Té la paraula. Moltes gràcies. Jo estic d'acord en que es té que anar cap a les noves tecnologies, però també és una realitat i les cues que es formen aquí a baix de gent demanant aquests tràmits administratius és evident, perquè la nostra població hi ha molta gent gran, hi ha molta gent que no té accés a aquestes tecnologies i que tampoc les podem obligar a fer-ho. Per això tenim que tenir aquests tràmits presencials i passaran anys. Ojalà sigui ràpid aquest progrés, però això passaran anys. Mentre aquestes oficines habilitades als altres nuclis entenem que són superimportants. I perquè fa el punt 3, home, diem si fos necessari, no? Bueno, no tenim cap problema en que sigui públic, etc. O sigui que, o retirar-ho, da igual. Vale. Sí, no tenim cap problema en modificar el punt 3. Perquè en quedi constància, doncs, abans de sotmetre la votació, quina és la modificació que vostè proposa o accepta? Bueno, la que ha dit el company regidor... Esperi un moment, doncs, que li preguntem amb ell. No, bueno... Què demanava vostè? Que sigui un concurs públic, no? No, per favor, diàleg ja no. Anem per ordre, Què demana vostè? Que aquesta contractació estigui dintre de la legalitat contractual. Que aquesta? Contractació estigui dintre de la llei contractual. Quina contractació, la de personal? Sí. Que estigui dintre de? De la llei, que estigui... M'imagino que hi hauria d'estar, no? No, però tal com està redactat no sembla massa transparent la manera de contractació. Per tant, que quedi clar la contractació impecablement legal. Correcte. Se li suposa la legalitat. Si estem parlant de regidors en una sala de plens. Correcte, totalment. Se li suposa. Sí, dintre de la llei de contractació. Queda així? Sí. Molt bé. Que aquest apartat tercer, que si fuera necesario y dada la situación del tal, se contracti algú específic per allò,
de manera ajustada a dret o de manera ajustada a les normes contractuals, que no ens ho permetrien ara per ara, perquè no hi ha cap plaça creada i per tant fora impossible. Però bueno, estem discutint una moció que no deixa de ser un posicionament. Jo hi vull donar curs tant com jo pugui en la meva funció moderadora del ple. Per això, malgrat que s'ha anunciat vot en contra amb suficiència perquè quedi anul·lada, jo vull ser rigorós amb el procediment. Si el senyor Basterretxer accepta una esmena, vostè em diu quina és, el senyor secretari prendrà nota i després votarem la moció. D'acord? Ha quedat entès per tothom? Endavant. Una cosa, simplement, una puntualització o una recomanació, possiblement ja la tenen contemplada. Quan parlem d'anar a les noves tecnologies no estaria de més que hi ha una gran part dels ciutadans de Vila-seca que per molt que vulguem anar endavant no estan preparats perquè estan en una edat que no estan preparats. Afegir la possibilitat d'una assistència virtual però presencial per a aquest tipus de gent. Si volem anar d'aquesta manera també seria una manera de millorar-ho. Ramírez, la moció no és del grup del govern, és del grup socialista. Ja li he acceptat una esmena i per tant ara estem discutint la moció. Hauríem d'acabar aquest assumpte perquè si no ens ramifiquem cap a altres àmbits que no és la moció. Queda entès que... Perfecte. En relació a la moció 5.4e, vots en contra d'aquesta moció? Són 11 i 12, 13. 13 vots en contra. Abstencions? Una abstenció del Partit Popular. I vots a favor? Seran... Senyora Martín, vota també vostè a favor? Sí. No, per assegurar-me'n. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 vots a favor. .4f és el número que té la moció presentada també pel grup socialista en la que li cedeixo la paraula al seu portaveu perquè la pugui presentar. Gràcies, senyor alcalde. Aquesta és una moció que presentem per la realització d'un torn de paraula al ple per part de la ciutadania. Des que va començar aquesta legislatura, tots els partits presents al ple d'aquest Ajuntament són conscients de que la participació de la ciutadania en la política del nostre municipi és de vital importància. Per això, més enllà de les consultes que podem fer els vilasecans i vilasecanes, als regidors del consistori, als mitjans que vulguin, no seria mai una democràcia participativa real si no els donem veu a l'òrgan municipal més important, que és el ple. Els socialistes creiem que cal avançar cap a una nova democràcia que tingui en compte la ciutadania d'una forma més constant, per tal d'aconseguir unes polítiques més properes a les seves voluntats. Quan parlem de participació ciutadana, parlem d'influir en la presa de decisions de forma vinculant. No es tracta només de consultar determinades decisions a la ciutadania, sinó de traspassar-los el poder. Aquesta participació ciutadana té dos grans tipus de protagonistes, les persones a nivell individual i les entitats. Les entitats han de jugar un paper fonamental en tot el procés de participació, però cal obrir els processos de participació buscant la màxima representativitat. Tot passa per la inclusió del torn de la paraula al ple al Reglament de Participació Ciutadana que es va aprovar el 31 de juliol del 2015 en aquest ple i encara està en fase embrionària. El torn de paraula es faria una vegada que ha finalitzat el ple i podria intervenir tots aquells ciutadans i ciutadanes o entitats que hagin presentat una sol·licitud amb uns dies d'antelació al ple en el model que facilitarà l'Ajuntament sobre temes concrets d'interès municipal. Davant el nou repte que suposa els nous acords de participació ciutadana, el grup socialista Vila-seca proposa al ple l'adopció dels següents acords. Establir al reglament de participació ciutadana un torn de paraules al ple per la ciutadania. 2. Fixar els termes i les normes amb el que es durà a terme aquest torn de paraules. I 3. Traslladar aquests acords a les entitats i ciutadans del municipi. Gràcies. Intervencions. 1, 2 en comptabilitzo i la nostra endavant. Gràcies, alcalde. Simplement era comentar-los que trobàvem molt encertada i com molt sovint ens passa a tots els grups, acabem veient reflexada i defensada en el plenari una proposta que
que més o menys tots portem en el programa. Així que simplement manifestar-los el nostre suport en aquest sentit. Següent intervenció, el grup de Vila-seca en Comú. Sí, gràcies. Respecte a aquesta sisena moció que presenta el grup municipal socialista, nosaltres donem suport, està clar. Hem de dir que ara fa més d'un any que el nostre grup municipal va enviar una proposta de reglament de participació ciutadana per treballar-la conjuntament amb la resta de partits polítics i malauradament aquesta proposta que incloïa aquesta aportació i moltes altres ha estat desatesa per tothom, malgrat el gran treball que va fer el nostre equip. Volem aprofitar l'ocasió per demanar a totes les forces polítiques del municipi una resposta al respecte i per demanar a l'equip de govern com va el reglament i que s'està allargant fins no sé quan. Gràcies. Bé, en aquest cas sí que li donarem suport, senyor Basterrechea, per la senzilla i simple raó que ja van votar a favor d'aquesta incorporació en el reglament que s'està desenvolupant. Per tant, és reiteratiu, podríem dir-li que no li votem perquè ja està votat, però sembla contradictori, per tant ja vam aprovar de tirar endavant aquest reglament, ara mateix hi feia al·lusió la senyora Sánchez, i per tant no pot coincidir més aquesta posició que vostè reflecteix amb la que ja vam tractar el seu dia, i per tant li votem novament a favor per reiterar aquesta voluntat de que no tenim en absolut cap inconvenient d'aquest torn d'intervencions que se situïn al reglament i que es desenvolupi de la manera que el propi reglament indiqui quan resti aprovat definitivament i puguem aplicar-lo, res més que això. Permet una puntualització. És que, clar, vostè ens anima a presentar a les comissions les propostes i aquestes coses. Doncs això ho vaig presentar jo el 3 de juny a la Comissió de Serveis de les Persones, dient que sol·licitava en quin punt d'elaboració estava el reglament de participació, si me va dir que estava tirant. Segon, establir el reglament de participació ciutadana un torn de paraules al ple de la ciutadania i entitats, no se me va contestar. Fixar els termes, no se me va contestar, i debatre a la comissió aquestes qüestions, no se me va contestar. Per tant, jo prego que quan presentem alguna cosa a les comissions se contesti, se parli, se debati i després, si no cal fer la moció, doncs no la fem. Però és que jo l'he presentat perquè, li dic, el 3 de juny, és que ho presento per escrit, ja li vaig dir una vegada, ho presento per escrit perquè quedi constància de que jo presento les coses a les comissions i no se'ns dona resposta generalment. Gràcies. Bé, jo el que li puc dir és que això ha estat aprovat, em consta que és així, i per tant, com tantes coses, doncs miri, una de les nostres feines és, a més d'acabar-les, aquelles que tenim encomanades, de començar-ne de noves. I per tant, en aquest mandat se n'estan començant moltes de noves, la major part són les del programa de govern que van votar els ciutadans, són aquests que abans algú feia referència al balanç que n'hem fet recentment, però també moltes altres que han nascut com a conseqüència dels debats en aquest plenari. Proves en tenim. I per tant, fixi's, un 33% de mocions tiren endavant i es van executant, i es van posant dins de la maquinària municipal i van fent el seu curs. No tinc dubte de que aquest tema, per tantes vegades com l'hem parlat, ja no deu quedar dubte a ningú de que tenim tot l'interès del món en que aquest reglament avanci i que aquest aspecte concret que vostè hi situa quedi reflectit allí dintre. Prova més d'això, que a més li votem a favor. Per tant, pocs dubtes poden quedar. Passem la votació. Vots en contra de la moció 54F. Abstencions? Vots a favor? Doncs són 21. Ara entrem en la moció 55A, d'un altre grup polític, en aquest cas Decidim Vila-seca. Per tant, té la paraula el seu portaveu per a poder-la defensar o presentar. Gràcies, alcalde. A veure, per no... En part, els arguments són compartits en la primera de les mocions que s'ha presentat, i per no allargar-me massa, només perquè la gent que aquí hi ha sàpiga de què va la moció, el propòsit d'aquesta moció és defensar el necessari traspàs total del servei i la infraestructura ferroviària de Rodalies i regional de Renfe a la Generalitat de Catalunya amb l'objectiu d'oferir un servei de qualitat i garanties suficients d'acord amb les necessitats del país. Per no repetir el contingut de l'exposició de motius, que no cal,
Només comentar que aquest dimarts es feia públic un informe del RAC sobre la congestió als accessos de Barcelona per carretera, que estan incrementant a un ritme insostenible amb un cost econòmic només en temps perdut molt superior, calculat amb molt més de 100 milions d'euros. I el RAC, les conclusions, al final el que deia és que el problema és la manca de fiabilitat del transport ferroviari com a la causa principal d'aquest increment. Clar, la gent no se'n fia d'anar a Barcelona en tren, no sap si arribarà a l'hora, no sap si podrà complir els compromisos i acaben agafant el cotxe i quedant tots atrapats a les entrades de Barcelona. La llista de despropòsits del tren i de la infraestructura ferroviària és infinita, vull dir, accidents, avaries, etc. És realment interminable i succeeixen pràcticament a diari. I només es pot atribuir a una manca de preocupació o de capacitat de la gestió de la infraestructura, sense descartar directament la mala fe o la voluntat de perjudicar, però de moment presumim els dos primers casos. Per tant, demanem al ple de l'Ajuntament de Vila-seca l'adopció dels següents acords. Instar el govern de la Generalitat a fer efectiu el govern de l'Estat a fer efectiu el traspàs del servei de Rodalies i regional al govern de Catalunya, incloent-hi les vies, estacions, infraestructures, material mòbil, unitat empresarial de gestió i finançament suficient per poder prestar un servei de qualitat i l'aportació econòmica per a realitzar totes les inversions necessàries que a data d'avui no s'han realitzat per part de DIF. Segon, demanar al govern de la Generalitat que assumeixi plenament aquest servei i un cop obtingut realitzi un pla de contingència que solvenci les mancances de la infraestructura de Rodalies i un pla de gestió que elevi l'estàndard de prestació del servei de Rodalies al que actualment ofereix el metro o ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. I tercer, comunicar aquest acord a tots els grups polítics del Parlament de Catalunya i del Congrés dels Diputats, del Departament de Territori i Sostenibilitat, al Ministeri de Foment i a la Ciutadania i en aquest darrer cas a través dels mitjans de comunicació municipals. Gràcies. Gràcies. Intervencions? Senyora Sánchez, endavant, té la paraula. Nosaltres estem d'acord amb el contingut de la moció, tot i que considerem que s'hauria d'haver subscrit a la primera moció perquè, de fet, el contingut és ben bé molt semblant. Amb això no volem dir que sigui culpa ni dels proposants de la moció, sinó que més aviat deixa palès les dificultats que podem arribar a tenir a l'hora de treballar plegats en qüestions que clarament necessiten una unitat d'acció de totes les forces polítiques de Vila-seca i és evident que la nostra formació també tenia i té clares desavinences amb la justificació de motius de la primera moció, però no en els acords ni en la conveniència d'actuar amb unitat d'acció. I sigui com sigui, des de Vila-seca en Comú nosaltres també fem nostra aquesta moció i aprofitem per convidar a tothom a assistir a la concentració per un servei de Rodalies digne que se celebrarà el proper 10 d'octubre amb plataformes ciutadanes. Gràcies. Si n'hi ha cap més intervenció, afegiria als proponents de la moció que estem d'acord. Que estem d'acord i, per tant, que estem d'acord i que tracto de justificar-li, diguem, senzillament posant imatges viscudes pels nostres ciutadans a les paraules que vostès deien. Veure gent gran que amb dificultats han de baixar d'un vagó de tren caminant per damunt del balastre metres i metres a ple estiu no és d'un país del segle XXI ni de la Catalunya que volem tots. Per tant, aquestes imatges aparegudes als mitjans de comunicació són prou eloqüents de que no ens mereixem un maltracte d'aquesta manera i que podem tenir Rodalies més o menys bones, però com a mínim que evitin aquest tipus de situacions, ja per no dir que les volem extraordinàries, que ja hi arribarem si ens les deixen gestionar i naturalment com funcionen altres sistemes de mobilitat que els gestiona Catalunya o alguns dels seus grans ajuntaments i que funcionen prou satisfactòriament en opinió dels ciutadans usuaris. Per tant, no podria més que allargar-me i no ho vull fer amb la coincidència amb aquestes qüestions. Trens que passen cada dia més a poc, perquè diu que si passen més a poc produeixen menys risc, però enfonsen més les vies i per tant és un bucle del qual no se'n pot sortir. Només cal parlar amb la gent de Móra d'Ebre, que d'això hi entenen, i com viuen la situació dels seus Rodalies. I per tant tota aquella línia està patint això, trens que cauen i que els fan passar més a poc perquè així no hi hagi risc, perquè saben que cauran. Per tant, això admès pels propis gestors de la infraestructura i que en són els seus titulars. Sobren comentaris, per tant, qualsevol posicionament en aquest sentit, fins que no tinguem l'objectiu aconseguit, és ben rebut i aquest govern hi donarà suport i com a grup polític també. Senyor Foraster. Sí, gràcies. Només per respondre molt ràpid, és a dir, tal com li vaig exposar
a la regidora Moya, quan em va preguntar si volíem subscriure la moció, no, ja li vaig expressar que nosaltres li donàvem plenament suport a la primera moció que s'ha presentat, només perquè quedi clar, l'únic que volíem mantenir l'oportunitat de poder-hi dir la nostra i per no perdre-la, per això no l'hem subscrit, res més, així de senzill. Gràcies. Bé, en qualsevol cas, nosaltres sí que hem subscrit la seva. I hem votat a favor nosaltres també de l'altre. Anem a votar-la. Vots... Perdoni, espera, que primer apunto que és la 5A. Vots en contra d'aquesta moció? Abstencions? Una abstenció del Partit Popular i 2 abstencions de Ciutadans. Vots a favor? Deuen ser tots, perdó, havia preguntat en contra primer, però ja he notat que per les posicions no n'hi havia. Per tant, la resta de vots són 18 vots a favor. És això, 18, 19, 20, 21. 5, 5... Passem ara a la moció que amb el número 55B ha presentat també el grup de Decidim. Vilaseca té la paraula al grup per a poder-la presentar. Gràcies, alcalde. Bé, el text que tenen al davant és la primera proposta d'una sèrie que anirem presentant que van en la mateixa línia de restauració de la memòria històrica i la reparació jurídica de les víctimes del franquisme, en aquest cas, i de tot el que va comportar la repressió de la dictadura franquista en aquest país. Ja veiem que tot arreu del món s'acaben solucionant aquests temes. Esperem que aquí també arribi aquest moment i amb aquesta finalitat dirigim els nostres esforços. També és cert que el que passa aquí no passa enlloc del món, i és que clar, més de 40 anys després els fills i els nets dels que van guanyar la guerra continuen manant i fins no fa gaires anys inclús part dels que havien guanyat la guerra eren al govern. En tot cas, sol·licitem al plenari l'adopció dels següents acords. En primer lloc, realitzar una condemna ferma i contundent de la dictadura franquista i dels crims comesos per aquest règim. En segon, recolzar la proposició de llei de reparació jurídica de les víctimes del franquisme, actualment en tràmit al Parlament de Catalunya. I en tercer i últim lloc, comunicar aquest acord al Govern de la Generalitat, a tots els grups polítics del Parlament de Catalunya, al Govern de l'Estat, a les Corts Espanyoles, al Parlament Europeu, al Comitè dels Drets Humans de l'ONU i a les associacions de recuperació de la memòria. Gràcies. Intervencions. Una i dues. Endavant el grup de Socialista. Moltes gràcies, senyor alcalde. El nostre grup municipal, així com el Partit dels Socialistes, ja s'ha pronunciat més d'una vegada en aquest sentit en recolzar aquesta proposició de llei de reparació jurídica de les víctimes del franquisme i sempre ens hem posicionat en contra dels judicis sumaríssims, per tant la votarem a favor. Següent intervenció, el grup de Vilaseca en Comú. Gràcies. Nosaltres volem declarar amb fermesa el nostre rebuig a la dictadura franquista i emplacem a totes les forces municipals a treballar per acabar amb el que es diu franquisme sociològic, encara que el tenim present al nostre territori, i fer un esforç per treballar la memòria històrica a Vilaseca també. Gràcies. Bé, el nostre posicionament en aquesta moció també és independentment del redactat i d'algunes consideracions que ara mateix els hi vull fer per si consideren convenient de retocar-les, independentment de les paraules també que l'han presentat, i coincidim en el fons, i com que coincidim en el fons la votarem a favor i donem suport per bé que en el futur, si n'hem d'anar parlant d'aquestes coses,
m'agradarà també que oportunament se'n parli inicialment, perquè es van endinsar en el terreny de les sensibilitats humanes i a vegades val la pena que els electes també tinguem cura de tenir la deguda discreció amb segons quines tramitacions fem. No és el cas d'avui, que és un rebuig manifest a determinades actuacions, que l'únic que els hi volia posar en consideració és, donat que estan parlant d'un projecte legislatiu, no d'una llei aprovada, no té massa sentit que ho enviem als governs. Els governs apliquen les lleis que s'han aprovat pels parlaments. Ara el que es tracta és de fer força davant dels parlaments perquè tirin endavant aquesta llei. Me semblaria més lògic que, sent un projecte de llei, un tràmit de llei, siguin els parlaments els que rebin. Per tant, en el punt tercer seria tan senzill com eliminar govern de la Generalitat i govern de l'Estat fins que no sigui una llei definitiva, que aleshores, naturalment, sí que se'ls pot exigir el seu compliment. Però en aquest moment estem en una fase que s'ajusta molt més a la realitat de la nostra posició, defensar-ho davant de tots els grups parlamentaris que hi hagin donat o no coincidència en el suport, són els que tenen la responsabilitat de tirar-ho endavant. Sí, en principi cap problema, estaríem d'acord. Potser seria convenient substituir el que és el govern de la Generalitat pel Parlament de Catalunya, que és on s'està tramitant la llei. És que en parla, ja ho diu. Més enllà que diu els grups polítics, però doncs el Parlament... Bé, doncs el Parlament i els grups polítics és igual, però vol dir que estem en una fase que és el Parlament qui li compet, no pas el govern, en cap govern encara. Quan estigui aprovada, sí. Ho dic per ser més ajustats en el que estem fent. Cap problema. Per part del nostre grup. Hi ha alguna intervenció més? S'accepta aquesta esmena, per tant diria el punt tercer, comunicar aquest acord al Parlament de Catalunya i a tots els seus grups polítics i el que segueix, a les Corts Espanyoles, al Parlament Europeu i al Comitè dels Drets Humans i tal, tot el que més. D'acord? S'agraeix aquesta acceptació i, per tant, si no hi ha cap intervenció més, la sotmetrem a votació. Vots en contra d'aquesta moció? Abstencions a aquesta moció? Vots a favor? 21 vots a favor. Amb això hem acabat el bloc de les mocions que s'han presentat en aquest plenari i ara entraríem en el punt següent, que és el sisè, que són els assumptes urgents. Hi ha alguna cosa, senyor secretari, que haguéssim de tractar? Gràcies. I el punt setè, que és el torn obert de paraules. Vostès me diran pel torn que està establert quines preguntes tenen a fer. Quatre grups tenen paraules a fer, preguntes a fer. Comencem pel grup Decidim. Gràcies, alcalde. El primer és una pregunta tècnica, que és pel per què s'ha canviat la data del ple, no és el 30, aquesta vegada, que és el que ha passat, perquè no fos el divendres. La segona és, fa uns mesos li vaig comentar, si se'n recorda, la problemàtica que hi vèiem, i insisteixo perquè realment la continuo veient, i ho vaig fer de bona fe, i li continuo fent. Sobretot el camí Fondo i el que és el camí de Cambrils, em va comentar que es posaria en contacte amb la policia perquè miressin a veure d'analitzar aquesta problemàtica i no me n'ha dit res més. Jo insisteixo en demanar-li si me'n pot dir alguna cosa al respecte. Faria res de recordar-me quina era exactament la problemàtica? Jo li vaig demanar que havíem detectat que tant el camí Fondo com el camí de Cambrils especialment hi havia un trànsit molt important de persones, bicicletes, cotxes, vehicles agrícoles a tota hora, que les situacions de risc es donaven molt sovint i que hauríem de posar-hi una solució. Vostè em va respondre que, quan hi va el torn de resposta, que es posaria en contacte amb la policia local perquè miressin d'esbrinar quina és la situació d'aquests dos camins, especialment. Correcte, d'acord. El segon és també un tema que vam preguntar fa temps i que també era saber una miqueta com havia evolucionat, que era el tema de la deixa del mestre de l'Esbar Josep Bargalló, que va comentar que en aquell moment s'estava tramitant i que ja hi hauria passat un temps prudencial, pràcticament un any, i ens ha semblat prudent oportú tornar-ho a preguntar. Finalment, hi ha un tema que aquesta setmana hem presentat el tema dels pressupostos participatius. Potser serem pesats o reincidents en aquest sentit, però és que quan estàvem a baix, tant el dia que es va fer la presentació pels regidors com quan es va fer la presentació a tot el públic en general, ho vaig pensar que quina gran oportunitat no vam perdre
si haguéssim tingut aprovat el Consell d'Infants, de destinar-li un petit trosset d'aquests pressupostos participatius perquè poguessin començar a treballar i desenvolupar-se. Llàstima, simplement era fer el comentari. Gràcies. Grup següent deu ser el grup socialista que m'ha demostrat interès. Només és una petita reflexió i per lo que ha dit el senyor Farriol, que s'acusa d'hipòcrites i tal. Nosaltres estem a favor de la promoció de les festes, però suposo que el regidor de Vila-seca en Comú, senyor Mario Terés, se referia a aquest, no? A l'informatiu aquest, no? És que clar, l'informatiu, i no li falta raó, diu, és en pla extraordinari per les festes, i a les festes només es dediquen a això. Lo demés és hem fet el carrer, Ferrari Land, etc etc. Bueno, pues sí, som hipòcrites quan diem això, però a la vista està això. I li prego que les fotos, quan facin i salga el vent i d'això, a la part que va a l'altre costat se podien fer l'X Extreme Games d'Slalom, perquè encara no s'ha fet res. No, només era aquesta reflexió. Grup de Ciutadans, me sembla que m'havia dit que... Qui? Perdó, Vila-seca en Comú, sí. Bueno, començaré pel Patronat de Música. El passat dia 20 nosaltres vam tenir el Consell Rector del Patronat de Música, on es va procedir a la modificació de l'ordenança fiscal número 21 relacionada amb bonificacions i pagaments per part dels estudiants i es va excloure les famílies monoparentals per poder obtenir bonificacions equiparables a les de les famílies nombroses. Vaig demanar explicacions al respecte, però no em van saber justificar. Doncs jo avui no em queda altre remei que portar la pregunta i que vostè com a alcalde em pugui respondre i per què s'han tret el 10% que hi havia al respecte en bonificacions a famílies monoparentals i per què no són equiparables a les nombroses. Fent referència al pla educatiu d'entorn, des d'aquí, des de Vila-seca en Comú, nosaltres volem felicitar per fer un pas endavant en fer pedagogia del pla educatiu d'entorn. Ara, amb el nou calendari que es va repartir des dels centres educatius, les famílies i els nens i nenes i el jovent queda assabentat de les més de 30 activitats que es realitzen a nivell municipal. Nosaltres esperem i desitgem que el pla educatiu d'entorn no es converteixi en cap eina política per part de l'equip de govern i que se limiti a ser això, un pla educatiu d'entorn sense grans discursos, com de vegades hem hagut d'escoltar en algunes activitats. Pel que fa als pressupostos participatius, nosaltres clar que celebrem l'inici d'un projecte tan democràtic com poden ser els primers pressupostos participatius a Vila-seca, on tots els veïns i totes les veïnes puguin ficar cullerada en el seu nucli. Ara bé, sí que trobem que el passat dilluns es va fer la primera reunió dirigida als veïns i les veïnes de Vila-seca sense que estigués assabentat el 100% de la seva població. Molta gent, ens hem trobat que molta gent encara no sap què és el que es cou a Vila-seca pel que fa als pressupostos participatius i estem segurs que segurament s'engrescarien i aportarien al respecte. Nosaltres esperem que es tingui en compte pels pressupostos participatius del proper any, ja que perquè siguin, com diu la paraula, participatius, tothom ha de tenir accés a la mateixa informació, de forma que li pugui arribar la mateixa informació en el mateix moment, no només a les entitats, sinó a tots els veïns i veïnes de Vila-seca. Pel que fa a l'accés a la informació i el cas de l'estudi de disseny d'un transport urbà, sap quan ens va arribar la informació institucional que fa referència a la contractació d'un servei d'assistència de redacció de l'estudi disseny d'un servei de transport urbà? Doncs bé, ens va arribar fa un dia o dos, a través de la publicació de l'acta
del passat 19 de setembre de la Junta de Govern local. Quan tantes vegades ens ha tractat de corregir i encomanar a fer servir les comissions informatives per tractar i treballar els temes propis que són de l'administració local, veiem que ens hem hagut d'assabentar a través dels mitjans de comunicació de tots els progressos en matèria de transport públic. Nosaltres som conscients que, a veure, si és nota de premsa, és nota de premsa i som, bueno, a veure. Però, clar, la ciutadania també ha de saber molt bé qui ha portat aquesta temàtica a l'eix central de l'arena política. Però el que no podem tolerar és el no rebre la informació com a grup municipal pels canals on toca, pels canals adequats, i ens hem hagut d'assabentar a través dels mitjans de comunicació i les xarxes socials. Nosaltres pensem que qui perd aquí és la ciutadania, ja que, com que podem veure en el següent prec, com sempre som a peu del canó de les problemàtiques socials. I, bueno, no ajuda. D'aquesta manera és que no és col·laborar, no. Pel que fa al respecte al servei del bus a la laboral, hem hagut de veure, i així ens ho ha comunicat gent usuària, de la manca d'implicació per part de l'equip de govern en la implantació del servei del bus a la laboral i de l'ATM. Nosaltres, en aquest cas, tant l'ATM com l'Ajuntament de Vila-seca ha comès l'error de posar el servei de tornada a les 2:40, quan els usuaris i les persones implicades eren coneixedores que els alumnes del centre de formació Calípolis sortien a les 3 de la tarda. Ara ja el problema està solucionat gràcies a la implicació de la gent usuària, no pas de les institucions. I des de la nostra formació considerem que és molt trist que el responsable de transport a Vila-seca s'assabenti de l'horari necessari quan ja el problema estava solucionat. I més encara tenint en compte que l'horari ja arrossegava un error des del mateix dia en què va sortir publicat pels mitjans informatius i pàgines del Facebook de l'Ajuntament, que així jo ho vaig comunicar en un prec. Nosaltres demanem més implicació en la implementació de les coses, de quan se fan les coses fer un seguiment. No és només aprovar-les, s'ha de fer un seguiment i una avaluació al respecte. No és només qüestió de fer trucades i pagar estudis. Cal baixar, implicar-se i deixar-se guiar per la gent. Això també és practicar una democràcia més directa i participativa. Pel que fa a l'agenda pública, nosaltres un cop més ens veiem obligades a parlar de l'agenda pública dels membres de l'equip de govern. Nosaltres hem de denunciar que falta informació, que està incomplerta i bé, no és qüestió de tafanejar ni molt menys, no, és qüestió de publicar la tasca institucional que tenen com a equip de govern i com, bueno, i nosaltres també com a representants dels veïns i les veïnes. I nosaltres demanem que es compleixi amb allò que disposa la llei de transparència estatal i catalana, o si no, doncs, bueno, ens veurem obligats a fer servir l'arbitratge de tercers. I pel que fa a la publicació dels topalls, a la pàgina web de l'Ajuntament encara surten els topalls diferenciats, tot i que ja fa uns mesos que nosaltres vam aprovar de suprimir-los. El portal de transparència s'ha d'actualitzar perquè no està actualitzat i llavors no funciona prou bé. Ja ens deixem una quantitat molt important de despesa pública en privatitzar aquest servei. Demanem que es faci bé aquesta feina. I bé, jo ara en aquest aspecte vull parlar al respecte de Vila-seca en Comú. Nosaltres no som Barcelona en Comú. No. Barcelona en Comú treballa a l'Ajuntament de Barcelona, a la ciutat de Barcelona, i bé, vostè, senyor alcalde, ha comentat que tot el que es gasta en publicitat, bé, és que
Jo no tinc per què parlar aquí de l'Ajuntament de Barcelona, és que de fet nosaltres no som Barcelona en Comú, nosaltres no som el Congrés, ni ocupem cadires del Congrés, i nosaltres som un moviment assembleari municipalista, veïns i veïnes del poble, que treballem per l'interès comú de millorar Vila-seca, perquè tenim propostes, tenim un programa. El que sí que puc dir de Barcelona, que potser s'hi gasta en publicitat, és perquè és el govern més transparent de Catalunya, segons el síndic de Greuges, això sí que ho puc dir, que la web de l'alcaldessa és més transparent que mai, on es pot accedir a qualsevol consulta ciutadana des de casa i sense necessitat d'instància, que ja ens agradaria a nosaltres tenir una web com aquesta, que es pot fer també a Vila-seca, i que no s'ha de confondre publicitat partidista amb el que és transparència. Que a Barcelona ha entrat una nova forma de governar que està plena de processos participatius en el seu pla municipal, amb dades obertes, i que cada activitat que es fa, clar, com que s'ha de donar a conèixer a la ciutadania, s'ha de publicar. Però jo no tinc per què parlar de Barcelona en Comú. És que Vila-seca en Comú no és Barcelona en Comú. Vila-seca en Comú no ocupa cadires del Congrés. Vila-seca en Comú és municipalista. És gent independent, veïns i veïnes, alguns pertanyen a partits, d'altres no. Treballem pel bé comú, sense jerarquies, amb un programa ple de mesures que prioritzen el bé comú de Vila-seca i que posa especial rellevància a la intel·ligència col·lectiva, res més. No pertanyem a ningú, ni del Congrés, ni a nivell autonòmic, no, som Vila-seca en Comú. Gràcies. Gràcies. Grup de Ciutadans, senyor Ramírez. Gràcies, breument. A veure, dues cosetes només. Venen al cas d'una roda de premsa que vostè va fer la setmana passada, amb la que va fer una mica d'exposició del seu primer any de govern, amb la que parlava de moltes coses que s'han anat fent amb aquest Ajuntament i el desenvolupament del seu projecte que portava amb el seu programa. Només dues observacions. Va donar una dada que és sobre l'atur al mes de juliol, que és el 10-22. Jo crec que aquesta dada, treure-la al mes de juliol és treure pit d'una manera important. Crec que les dades de l'atur s'han de donar potser més amb un barem de tot el que és una mitja anual. De totes maneres, felicitar perquè ens alegrem que Vila-seca estigui amb aquests números, però parlar d'aquesta manera potser no és una realitat, perquè som una població amb estacionalitat i la dada potser és més lineal amb tot l'any. De totes maneres, feien només aquesta observació. Després també va un moment que va parlar del transport públic i parlava específicament d'un apartat amb el que deia que estem a punt d'enllestir millores a les marquesines i salinització de la Raval de Mar. I ho parlava com una acció concreta. Avui al ple d'alguna manera ens ha dit que això formava part d'una gran actuació. Si jo no ho he entès malament. Això no és només que és una observació de que això demostra que independentment d'on vingui la proposta de l'oposició, moltes vegades la feina que estan fent també té els seus fruits. Moltes de les propostes que s'acaben proposant des de l'oposició, que al final són realitats que necessita el nostre municipi, perquè encara que tinguem diferències ideològiques en alguns punts determinats, al final crec que tots hem de pensar que estem en aquest ple per afavorir el benefici, el benestar del nostre municipi i els nostres ciutadans. Només que alguna vegada potser fossin una mica més no em sortia la paraula ara, més humils quan les propostes venen de fora i acceptar que des de fora també hi ha bones idees i que no tot el que l'oposició proposa ja estava en ment de l'equip de govern. Gràcies. És difícil que hi hagi diferències ideològiques parlant de marquesines, però bueno, si vostè ho veu així, ja li contestaré després el que succeeix al Raval de la Mar amb les marquesines. Anem al tema de l'ordre en què ho hem dit, doncs ja m'ho aclarirà després. Decidim, canvi de data del ple. Miri, a vegades és francament difícil encaixar l'agenda de l'alcalde, em refereixo, la meva. Per tant, per conveniències de l'alcalde i per poder quadrar totes les meves responsabilitats, naturalment, del municipi, he hagut de canviar el ple i l'he avançat 2 dies.
com que els hi vaig fer saber amb gairebé més de 20 dies d'anticipació, conto que no ha sigut cap trasbals per vostès poder-se situar 2 dies abans en l'agenda al treball. Les comissions s'han fet igual, les propostes han vingut i per tant no ha alterat cap cosa i per tant amb aquesta planúria i normalitat i transparència els hi explico, no hi trobo sovint, de fet poques vegades m'hi he trobat, però a vegades ocorreixen aquestes circumstàncies. Vostès saben que és difícil encaixar a vegades la vida personal, la vida política i tota l'agenda que pesa molt, encara que a la senyora Sánchez li sembli que pesa poc. Per tant, per aquesta situació hem hagut de canviar el ple i avançar-lo 2 dies, que per altra banda, venint d'un temps que no n'havíem fet, doncs encara millor, perquè l'hem avançat uns quants dies. La segona qüestió, el camí Fondo i el camí de Cambrils. Certament que en vaig parlar d'això, però, a veure, hem d'anar a pams, els camins són camins. Que ara els fem servir per altres coses, doncs, esclar, indica problemàtiques noves sobre vies que no són vies urbanes, són vies rurals. I com a tals, les hem de tenir, les hem de cuidar i les cuidem i tenim una xarxa molt ben cuidada, vostè ho sap perfectament, som dels municipis que tenim la xarxa de camins rural més ben cuidada. El camí de Cambrils no és un camí només de l'Ajuntament de Vila-seca, per tant s'han de posar d'acord 2 ajuntaments per a poder-hi fer actuacions i hem d'estar d'acord 2 municipis i en el cas del camí Fondo no em consta que hi hagi cap deteriorament, en tot cas vostè indica una problemàtica. Tornaré a insistir, a veure si se n'ha fet la corresponent valoració d'aquesta convivència entre bicicletes, vehicles. Clar, ja entén vostè que la gent que va al camí va amb maquinària o amb furgonetes, els que volen transitar en bicicleta van en bicicleta, però quan un va per un camí ha d'assumir una certa responsabilitat de saber que no està ni en un carrer, ni en un carril de vianants, ni en una zona apta per a bicicletes. Per tant, fa un altre tipus de pràctica que també ell ha de posar de la seva part el que convingui. Naturalment tornaré, ja en havíem parlat, a tornar a insistir i miraré si cal fer alguna cosa més en aquests 2 camins concrets. I ho pot preguntar les vegades que vulgui al regidor de Governació, que li explicarà, no cal que esperi al ple. Si ho decideix portar-ho al ple, ho contestarem les vegades que calgui. La deixa del mestre Bargalló, 3/4 del mateix, a la Comissió de Cultura, això vostè ho pot parlar i li explicaran. Em comenten que el termini, el tenim aquest dipòsit, aquest conjunt documental, està dipositat a la biblioteca, per voluntat de la mateixa família i per part perquè els hereus n'han fet donació i que l'única cosa que està pendent és de signar els documents que acrediten aquesta donació dels hereus al municipi de Vila-seca, tan senzill com això. Els pressupostos participatius que vostè s'ha referit, que potser li hauria agradat que hi hagués hagut alguna altra opció, doncs bé, tenim la que tenim, hem aprovat aquesta, és la que s'havia demanat al ple de l'Ajuntament, que els pressupostos participatius s'afrontessin en aquest 2016 camí del 2017. Crec que va ser una presentació que evidenciava una feina molt ben feta, jo mateix m'hi vaig referir així, en el sentit de dir, les coses es poden fer de qualsevol manera, es poden fer o es poden fer bé. Hem optat pel camí de fer-les bé, la regidora responsable i el seu equip han fet una feina magnífica. Avui, cada un a casa seva té la informació cada llar del municipi de com s'ha de fer aquest procés participatiu perquè no es perdi ni tan sols un dia. La logística municipal ha funcionat, com sempre, amb puntualitat i, per tant, poca cosa més podem dir que no felicitar-nos tots perquè el que és un desig de tots ja té una translació directa a la vida ciutadana que hi podran participar de manera immediata. El Partit Socialista em pregunta sobre l'informatiu que en el mes de juliol va sortir amb motiu de les festes de la Pineda. Miri, sempre m'he plantejat que els ciutadans de la Pineda, com els de Vila-seca i com els de la Plana, tenen un accés fàcil a la informació del que passa al municipi. El tenen fàcil perquè hi són, perquè hi viuen sempre. Però hi ha un conjunt de ciutadans molt important a la Pineda, precisament, que no hi són tot l'any, hi són poc temps. I aquesta gent, quan més hi és en el temps de les festes. I és el moment que també és bo que aprofitem per donar-los una rendició de comptes de què fem en aquell nucli que ells han triat fa 30, 35 o 40 anys com a destí de les seves vacances. Per tant, no sembla sobrer que rebin una informació de les darreres activitats municipals que han ocupat aquell nucli des del juliol de l'any anterior fins al juliol de l'any present i que alhora sàpiguen que les celebrarem junts amb les festes que comencen justament aquells dies. Vila-seca en Comú. Patronat municipal. És difícil contestar-li, senyora Sánchez, perquè vostè difícilment posa punts, comes i fa una reflexió, que jo l'escolto amb atenció, tracto d'extreure'n preguntes que jo li pugui contestar, perquè vostè el capítol de pregs i preguntes el que fa és, doncs bé, una conferència sobre el seu grup i sobre les coses que, a més barrejadament l'inquieten. Crec que no m'he deixat res, però doncs tracto de contestar-li amb una certa precisió. El Patronat Municipal de Música i el 10% de les bonificacions a les monoparentals. Doncs no ho sé, no hi era jo.
I era vostè? Doncs pregunti-ho allí, per favor. Clar, pregunti-ho allí. Escolti'm, faci el favor d'escoltar, que jo no l'he interromput ni un segon quan vostè intervenia, ara no li toca parlar amb vostè. Li he de recordar cada ple això. Jo ara no ho sé perquè es va fer aquest canvi i, per tant, hem aprovat unes ordenances fiscals que com a alcalde naturalment hi dono suport i les conec, però aquest aspecte concret que vostè en diu d'un patronat és allí que ho ha de preguntar. El pla educatiu d'entorn, que m'ha semblat que en parlava elogiosament i li agraeixo, perquè vostè és professional d'aquest sector i és mare i per tant sap la importància que donem en aquest municipi als temes formatius i a la implicació de les famílies en la formació dels seus fills. Sempre hem defensat que l'administració en general, la del país i la local, aliats amb les famílies i amb les escoles, podem produir grans efectes i beneficiosos per a la formació dels nostres fills. Jo en felicito la regidora d'Ensenyament perquè ha fet un extraordinari treball de confegir un calendari d'un pla educatiu que ja teníem però que mai l'havíem portat al nivell que el tenim ara, al punt que vostè l'ha reconegut i per tant per això també li agraeixo. Abans que la regidora que l'ha fet ja li he agraït a vostè que hi doni aquesta coincidència i que em demanava que no sigui un instrument polític. Ja se'l pot mirar de l'indret i del revés, no crec que tingui cap pinta ni faci cap tuf que allò vagi en cap direcció de fer-ne un ús polític. Res més lluny del nostre pensament en gairebé tots els casos, però molt menys tractant-se d'infants i de famílies. Pressupostos participatius, sí, reclamava que hi hagués més gent o que hi hagués més informació. Miri, els van presentar el dilluns. Avui som dimecres. Jo a casa meva ho he rebut i vull pensar que tothom. Avui he rebut a casa seva la informació amb el tríptic, l'escrit que em dona la síntesi de l'actuació i el full ja per a poder fer la votació dels projectes. Vull pensar que no deu ser casualitat que l'hagi rebut jo, el deu haver rebut tothom, perquè avui ha sortit, o es va repetir des de l'endemà. El dilluns es presentava i l'endemà, complint el que s'estava dient i que sentíem tots, ja s'enviava a totes les cases. Avui, per tant, 2 dies després, avui de fet ja som dijous, ja no som dimecres, avui dijous tothom ja el té a casa seva. Per tant, difícilment podran ignorar en cap cas en què consisteix el pressupost participatiu. El disseny de l'estudi de transport urbà. Deixi'm que li digui carinyosament, sobretot, no s'ho prengui malament. Jo tinc la responsabilitat de fer que tot avanci, es conegui, funcioni, respongui als interessos dels veïns i siguem els millors. I vostès vull pensar que coincideixen en que la nostra feina és aquesta. El que no puc jo ser el seu servent, permetin que li digui així, amb carinyo. Hi ha coses que funcionen així i no les farem funcionar d'una altra manera. Quan aquest estudi tècnic que hem encomanat el tinguem, vostè el coneixerà igual com jo. El que no el pot conèixer és abans que jo, perquè jo tampoc el conec, perquè l'estan fent ara. Per tant, si l'hem encarregat, és perquè quan ens el retornin puguem discutir-lo. Dir si ens agrada, si no ens agrada, si coincidim, si no hi coincidim, si el trobem bo, si el trobem dolent, si és car, si és barat. Serà aquell el moment, però no abans. La feina, mentre es fa, no puc estar dient-li cada 5 minuts del meu dia. Ara faig això, senyora Sánchez, i el company fa allò altre. No funciona això així. Bus del complex educatiu, poca implicació del govern de l'ATM, no, si és que deu haver sortit com un rovelló. L'anada i la tornada laboral hauran sortit per generació espontània. El senyor Farriol no n'haurà parlat mai en l'ATM, l'ATM no deu haver fet res, és a dir, hi ha un bus que ha aparegut allà per voluntat, doncs no sé de quin àmbit, que ha posat a transportar els nois. Permetin que li faci una mica de broma, perquè si hi ha un tema que en aquest plenari ens l'hem pres seriosament i l'hem discutit vegades és aquest. I naturalment no ha sigut fàcil convèncer l'ATM de fer aquest servei, perquè l'utilitza molt poca gent. Avui ja el tenen d'anada, el tenen de tornada, i no sap el que me n'alegro, de que sigui la pròpia gent que n'és usuària, que és el que vam demanar més amb insistència, que els usuaris l'utilitzin, perquè és la manera de garantir la seva continuïtat, que hi formulin queixes, gestions o reclamacions dient no s'ajusta prou bé el nostre horari, corregeixin-ho que faran millor servei, i vostè mateix em diu que ja han fet aquesta correcció i que ja es dona aquest millor servei. Encantats de que la gent s'impliqui en les coses i les digui, perquè naturalment això fa que funcionin millor i al seu gust. L'agenda pública de l'equip de govern, tema recurrent que cada ple el treu. Escolti'm, creguin que me n'he volgut assegurar, no fos cas que ens deixéssim alguna cosa. És una agenda impecable, correcta, s'ajusta a la llei, a la transparència, a les normes que la regulen i funciona perfectament. Que a vostè li sembla que no diu prou? Miri, escolti'm, sobre opinions o percepcions, jo no li puc fer una ponència ara aquí. Cada un té el seu criteri, però l'agenda està ben feta i crec que no caldria que anés
a cap arbitratge de tercers perquè es pot trobar la sorpresa de que li diguin el mateix que li estic dient jo. I ja per final ha fet una mena d'aigua barreig entre els topalls, el portal de transparència, Barcelona en Comú i Vila-seca en Comú, que no he sigut capaç de treure l'entrellat. Però fins on he pogut arribar, deixi'm que li digui que segur que Barcelona en Comú no és Vila-seca en Comú, i segur que Vila-seca en Comú no és Barcelona en Comú, però jo penso que és la mateixa marca. I sap què passa? Que jo he tractat de dir, quan em toca el torn i quan correspon, exposant idees que jo crec i que les faig públiques perquè les conegui tothom i les contraposi a les de vostè i a la resta de regidors, que si vostès governessin, possiblement farien diferent o més que el que fem nosaltres en matèria d'informació. Perquè el discurs que vostè em fa aquí és el mateix que fa un any i mig feia la senyora Colau. I quan ha entrat a l'Ajuntament doncs posa pantalles espectaculars a la plaça Sant Jaume perquè se la senti mentre fa la presentació al pregoner, com ja he pogut veure, i difon als mitjans de comunicació la seva obra de govern i la seva fesomia, que em sembla bé les vegades que li convingui. Per tant, m'entén, dobles llenguatges, els mínims, els justos, els indispensables. Per últim, Ciutadans, sí, té raó, l'atur ens agrada donar-lo amb precisió més a més. Sobretot, senyor Ramírez, quan venim, i això són dades que el regidor Toquero me les dona amb una fiabilitat alta perquè hi està pendent, no més a més, dia a dia. En aquell moment jo l'última que tenia fiable era la del juliol, que li poso en línia, com vostè deia, 35 més consecutiu, comparat amb l'any anterior del mateix mes, descendint l'atur. Indica que no hi ha zigazagues, que la marxa de l'economia ha canviat, però la feina que fa Vila-seca, que vostè la reconeixia en les seves paraules, ja ho he notat, doncs va també en la bona direcció. Sumades a aquestes dues bones accions, estan donant un resultat molt important, que és aquest 10-22. Prou que ho sé i prou que em dol, que l'agost repuntarà una mica, el setembre tornarà a repuntar. Però fixi's, el setembre d'enguany serà millor que el setembre de l'any passat i l'octubre d'enguany serà millor que l'octubre de l'any passat i per aquesta via s'arriba a la xifra d'un dígit que estic somiant amb arribar-hi i vull pensar que tothom també, com no tinc cap dubte, i que ben aviat començarem aquest malson a posar-lo en un terreny molt més, diguem, estructural que no pas conjuntural. I el transport públic del Raval de la Mar, el que jo he entès és que abans el senyor Basterretxer, perdoni que ara vostè no fa a la qüestió, però vostè ha anomenat una marquesina en la que aquella marquesina no existia, perquè els treballadors baixaven dintre. Ara que baixen allà fora, clar, els primers sorpresos nosaltres, que si la companyia ha decidit recollir els treballadors allí i deixar-los allí, doncs estem posant els mitjans perquè això sigui correcte. Però és que això fa un mes o dos que ha passat, més immediatesa és possible. Al mateix temps, per tant, aquest tema és evident que no entrarà dins de l'estudi, perquè és una qüestió domèstica que l'estem arreglant per la via de la immediatesa de la necessitat. I res més. Per tant, escolti'm, tot el que vostès puguin plantejar, tot té una contesta. Unes coses, doncs, potser els agradarà més, unes no tant. Aquesta vull pensar que sí, perquè és que si es canvia la ubicació de la parada i la posen en un lloc on no hi havia marquesina, doncs l'hem de posar i l'hem de senyalitzar i hem de posar la informació. La que pertoqui, ja no sé si és marquesina o un pal amb senyalització. La gent que se n'ocupa li podrà dir perfectament, però s'està actuant perquè aquesta gent tingui la cobertura. Si quan tinguem l'estudi fet ho hem de modificar o l'hem de posar uns metres més avall per la circumstància de l'estudi, doncs naturalment vostè ho coneixerà com jo i en podrem parlar tots junts. Per tant, no hi ha cap raó a la preocupació ni a la inquietud de coses que totes elles es poden explicar. I res més, els agraeixo a tots vostès el seu interès. S'aixeca la sessió.